Bona nit. Al Cardedeu informatiu d'avui parlarem de la repintada que es va fer al mural independentista de Cardedeu, que per causa d'actes vandàlics havia quedat malmès. També parlarem de la festa del barri de l'Estalvi, la primera festa de barri de l'estiu que es fa a Cardedeu i que porta organitzant-se des de 1979. I a la secció de cultura parlarem del quart festival de la paraula al poble, el Cardemuts, un festival que va exaurir entrades als contes de la terrassa del museu. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem! A partir d'ahir, diumenge al vespre, el mural independentista de Cardedeu ha recuperat el seu aspecte original. A causa d'uns actes vandàlics, els missatges havien quedat malmesos. En aquesta repintada han participat locals i persones dels municipis veïns. Nova repintada del mural independentista de Cardedeu. Ara fa 5 mesos que es va pintar per darrera vegada quan el missatge Fem la República va quedar malmès amb pintura blanca. En aquesta ocasió, els actes vandàlics també han estat en contra del mural que reivindica la llibertat dels presos polítics. Recentment havia quedat completament esborrat amb pintura negra. Una trentena de persones de totes les edats han participat en aquesta última repintada. Bueno, com cada vegada que ens pinten el mural, nosaltres infatigablement tornem a repintar-lo, ja calculem que d'aquí un mes hi tornarem, o sigui que no hi ha problema, tenim pintura, tenim litrones de pintura, així que no es preocupi ningú, que el mural quedarà molt bé. Aquesta ha estat una convocatòria oberta a tothom de la mà de l'ANC, Òmnium i el CDR de Cardedeu. Les despeses en el material, com és la pintura, estan cobertes per la caixa de resistència i les aportacions individuals. Cançons, balls, literatura i fins i tot un desfil de modes. Així va ser la Festa de la Gent Gran, una jornada on els usuaris del Casal de Jubilats van fer una mostra de les activitats que realitzaven els tallers durant tot l'any. Amb aquesta celebració, divendres la Gent Gran del Casal donava per acabat el curs abans de l'estiu. El casal de la gent gran de Cardedeu també té la seva cloenda de final de curs, i és que els usuaris del casal passen la temporada omplint el seu temps lliure d'activitats dirigides, cant coral, ioga, costura, escriptura o balls de saló. Arribat l'estiu, és hora de mostrar a amics i familiars tot allò que s'ha après a fer durant el curs. Una posada de llarg que a molts els fa passar un bon grapat de nervis. Tot l'any aquí hi ha uns tallers que hi ve molta gent, que es fa fusteria, es fa ioga, es fa les modistes. Vam formar un coro, que ara ja veu que estava bastant consolidat. Tot això, doncs, avui, com que és final de curs, tots a la sala d'aula han posat els seus actes, les seves coses, els seus treballs, i aquí són els treballs més aviat corporals o físics de cantar i de ballar. El que va tenir molt èxit va ser aquest, el coro. Després hi ha el teatre, després hi ha taller d'anglès, hi ha taller de castellà, taller d'escriptura, tots més o menys. Va dir gent de diferents edats, però bueno, tots grans, però més o menys tots tenen èxit, tots. Després de passar per l'escenari, és hora del ben merescut refrigeri. Autoritats, voluntaris del casal i usuaris comparteixen una tarda d'emocions per als més grans i que dona la benvinguda a l'estiu. A l'estiu hi ha coses que mai fallen, els mosquits, la calor i les festes de barri. Aquest cap de setmana ha sigut la festa del barri de l'Estalvi, una festa que perdura en el temps, però que aquest any ha volgut apostar per un remember dels anys 70, 80 i 90, i que des de l'organització ho classifiquen com a èxit. Tots els pobles la celebren, i a Cardedeu, quan arriba l'estiu, hi ha esdeveniments que no canvien, com les festes de barri. El primer diumenge del mes de juliol se celebra la primera, la del barri de l'Estalvi. Aquesta associació de veïns es va fundar l'any 1979 i és la més antiga de Cardedeu. És una festa de tradicions, i és que el divendres hi ha el sopar de germanor i ball de nit, i tant dissabte com diumenge hi ha la festa de l'escuma, botifarrada i demostracions de balls en línia. Aquest any l'organització ha optat per incorporar un clàssic a les festes, els remembers. Bueno, l'acte, nosaltres els actes més o menys fem els mateixos cada any. La nostra acte principal és la revetlla del dissabte, on procurem que ens vingui una orquestra
ja amb una mica de qualitat. És l'acte que també hi ha més concentració de gent, però aquest any hem provat de fer un acte que no havíem fet mai després del sopar, com era algun remember dels anys 80-90, i també ha funcionat molt bé, no havíem vist mai tan jovent amb un acte de festa nostra. Una festa gratuïta amb èxit de participació que ja es prepara per la de l'any 2019. Quart Festival de la Paraula Cardedeu, i és que aquest cap de setmana s'ha celebrat els Cardemots, un festival amb la Soledat Fallosa. Com a convidada, i què va oferir? Les entrades a l'acte de contes per adults a la terrassa del museu. El Festival d'Estiu de la Paraula a Cardedeu, el Cardemots, pretén donar espai a la paraula en totes les seves representacions artístiques. La narrada, amb sessions de contes per a grans i petits, la poètica, amb recitals de poesia, la dramatitzada, amb la posada en escena de textos teatrals, i la cantada, amb recitals de cantautors. Un festival que porta 4 edicions i que enguany ha incorporat novetats. La novetat era sobretot el taller de narració oral dedicat a pares i mares o àvies que volguessin aprendre estratègies bàsiques per aprendre a explicar contes, que ens el va fer el Rubén Martínez aquí al Pla de la Calma dissabte al matí. I al vespre, en la nostra clàssica contada per adults que fem amb el museu a la terrassa i després hi ha el tas de productes locals, vam incorporar aquest any a l'Impromots. Jocs d'improvisació al voltant dels contes i de les paraules que el públic ens oferia i que també el públic ha participat a crear una història entre tots. Cardedeu és un dels pobles vallesans amb un gran teixit associatiu i que despunta per ser un dels que té més propostes culturals de la comarca. Per aquest motiu, el Cardemots és un festival que es comença a arrelar al poble. Cada vegada més. Realment ha estat molt notable, ja des de la mateixa inauguració del divendres, comptar la Soledat, que ha vingut i convidada especial d'aquest Cardemots, i quan la van sentir ja hi havia gent que m'anava cridant o ens anava dient què podem fer per venir dissabte, on hem de reservar, vull dir, molt interessats. I tots els actes molt plens. El de poesia d'avui a la cerveseria Sant Jordi també, a petar. I ha vingut la Sílvia, Abel, Franci i ens ha fet una sessió meravellosa. Vull dir que a vegades que pensem que la poesia és de més petit format humà, també ho hem basat bé. El Cardemots ja està fent marca Cardedeu al voltant de diferents actes que oferim de la paraula i la veritat és que això és per una sempre per poder seguir creixent. I aquesta serà la feina que tenim ganes de fer ja una mica més tranquils, no? Tots amb l'Òscar, amb l'Irma, no? Que puguem dir, vinga, va, què pensem de cara a l'any que ve amb tot el que ha funcionat i coses que podem millorar. I sí, al llarg del curs, doncs la idea seria doncs que poguéssim anar fent petites propostes. La gallega Soledat Fallosa ha estat la convidada del Festival de la Paraula d'enguany, una convidada que ha estat present durant tot el cap de setmana i que ha explicat contes pels més grans al jardí del museu i també als més petits, acompanyats d'una gimcana pels carrers del poble. El periodista i escriptor Martí Gironell ha presentat la seva darrera novel·la a Cardedeu. Té com a títol La força d'un destí i l'ha fet mereixedor del Premi Literari Ramon Llull 2018. La novel·la relata l'extraordinària vida i les aventures de Hollywood de Gene Leon. La presentació de la novel·la de Martí Gironell ha sigut l'últim tast literari abans de marxar de vacances. Aquest vi ecològic destaca per les seves marcades notes de fruita vermella. La història que hi ha al darrere d'aquesta elaboració es remet al Hollywood daurat dels anys 50 i 60. Aquesta és l'època en què Ceferino Carrión viatja a Amèrica fugint de l'Espanya franquista. Allà canvia la seva identitat i es converteix en un ciutadà nord-americà amb el nom Jean Leon. En la seva aventura, Hollywood obre l'Escala, un restaurant on coneixerà grans estrelles com Paul Newman i Marilyn Monroe.
De fet, el que pot fer el lector és veure a través dels seus ulls, els ulls de Jean León, aquesta part més, diguéssim, personal, més assequible d'aquestes grans estrelles de Hollywood, partint de l'amistat que ell va trobar amb ells molt abans que arribessin a aconseguir aquest estatus de mites i de grans estrelles. No? La història de Jean León va aterrar de casualitat a la vida de l'escriptor Martí Gironell. Em van convidar a un dinar amb altres escriptors, havíem de parlar d'adaptacions literàries, i ens van posar sobre la taula una ampolla de Jean León, i ens van dir, darrere d'aquesta marca, darrere d'aquest nom, hi ha una història que ben bé es podria adaptar a qualsevol format, al còmic, al teatre, al cinema, a la televisió. Darrere d'una ampolla de vi com aquesta, el periodista hi va veure una vida de pel·lícula plena de sacrifici i esforç que es veu reflectida a la força d'un destí. La novel·la ha fet mereixedor l'escriptor Martí Gironell del Premi Literari Ramon Llull 2018. L'espai cultural i gastronòmic Tarambana ha acollit aquest divendres i dissabte una sessió de 5 microteatres de la mà de Joan Anton Morals, a la música, i Miquel Condal, com a actor. Ells dos formen la Condal Teatral, una companyia de teatre que al setembre s'instal·larà a Cardedeu. Cinc microteatres amb cinc històries de la vida quotidiana. L'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana ofereix durant dos divendres i dos dissabtes cinc obres de microteatre de la mà del dramaturg Miquel Condal i Joan Anton Morlans. Ells dos han format enguany la companyia La Condal Teatral i al setembre tindran seu a Cardedeu, des d'on oferiran més espectacles. L'Ego, que és un personatge que explica la seva vida tancat a en una habitació i cada dia explica el mateix davant d'una càmera de vídeo com aquesta i cada dia doncs, és una repetició de la seva vida i, bueno, que està recolzada per una pantalla de vídeo on és la, diguem, el cervell, hi ha un veí, que és ell, que és músic, i que se n'enfot una mica d'aquest tio que està tancat, que és pintor i que el veu a través de la finestra. No? Amb dos es mostren molt agraïts, tant al Tarambana com a l'Ajuntament de Cardedeu, per totes les facilitats que els han posat a l'hora d'engegar el seu nou projecte. El pròxim divendres i dissabte també es podrà veure aquest espectacle, que es fa a la sala de dalt del Tarambana i té un cost de 8 euros. La primera novel·la narrativa de la cardedeuenca Eva Baltasar ha estat la guanyadora del Premi Llibreter 2018. Es tracta d'un premi d'especial reconeixement, ja que són els propis llibreters els que decideixen quina ha estat la millor novel·la de l'any. Per Magel, així com es titula el llibre, va sorprendre el passat Sant Jordi establint-se com un dels llibres més venuts en català. El permagel és aquella part de la terra que no es desglaça mai. Una bona manera de descriure la membrana que revesteix la protagonista de la primera novel·la d'Eva Baltasar, que porta precisament per nom aquest desconegut concepte, el permagel. La novel·la de la cardedeuenca ha estat la gran sorpresa del Premi Llibreter d'enguany. Després de més de 10 anys dedicats a la poesia, Permagel es desenvolupa amb una sonoritat lingüística que delata els orígens de l'autora. Ja el passat Sant Jordi sorprenia com una de les novel·les més venudes en català. És filla de la seva època, no? I aquest buit existencial que hi ha, ella en principi és això, que té feina, que té relacions, però ella busca viure amb sentit i no ho aconsegueix. Llavors veu que la gent que l'envolta, la seva família sobretot, no? La mare, el pare, la germana, viuen tots medicats. Com tanta gent fa, que jo ho he descobert recentment, que hi ha moltíssima gent que viu doncs, prenent ansiolítics, prenent antidepressius, i ella aquesta vida a mitges, que troba que és una vida a mitges, tot i que diguin que són tan feliços, no la sedueix, no veu que allà hi ha com trampa. No? I llavors ella no es medica i intenta viure al màxim, però alhora hi ha aquesta sensació no? de buit existencial. Llavors ella intenta viure amb sentit, pateix la vida, també la gaudeix i, bueno, i es basculant a través dels capítols com pot. Una dona lesbiana amb instint suïcida. La protagonista de Permagel ens parla en primera persona de diferents moments de la seva vida, fent-se els temporals capítol rere capítol. Filla d'una mare controladora i en una família on tots els seus membres necessiten medicar-se per seguir amb les seves vides. Una novel·la que ens endinsa en un univers femení i que ja porta 5 edicions en menys de 4 mesos. A Sombra ha estat l'espectacle encarregat d'encetar el vespre al parc amb el Circ a la Fresca. La companyia Tiro Fijo va realitzar dimarts un espectacle de 45 minuts de durada on es va poder veure llançament de ganivets o trapezi.
A Sombra parla de les experiències de dos personatges que viuen en un món fora del temps i en un viatge perpetu que els té condemnats a la vida errant. Es traslladen d'un lloc a un altre carregant amb el seu univers i tot això va acompanyat d'un espectacle de llançament de ganivets, acrobàcies i trapezis, una feina que requereix concentració i entrenament. Entre emocions, entre eufòries, en concentració, tranquil·litat també, i sobretot el públic sent. Sobretot és l'energia del públic. La companyia fa 4 anys que es va crear amb el nom A Tiro Fijo i des d'aleshores no ha parat de viatjar. Espectacle per les Illes Balears, hem fet per totes les Illes i després a València i aquí a Catalunya ara segon bolo que fem. L'espectacle ha tingut lloc al Parc dels Pinatons. El pròxim dimarts, la companyia Circ Crash serà l'encarregada d'entretenir a l'extens públic cardedeuenc amb el seu espectacle Bricks. Arrenca el cicle de cinema a la fresca, a la Serreta, amb la pel·lícula La forma de l'aigua. El cicle es farà durant tots els dimecres de juliol i ha tingut un inici una mica accidentat per problemes tècnics que han fet que la pel·lícula no arribés a començar. Finalment es podrà veure el primer dimecres d'agost. La forma de l'aigua és la primera pel·lícula del cicle de cinema a la fresca que es fa a la Serreta. Un cicle que ha començat amb alguns problemes tècnics que han obligat el públic a esperar gairebé una hora fins que finalment es va anul·lar la projecció. Tot i això, entre el públic hi havia gent preparada amb cadires i sopar per passar una bona estona. Sí, és la primera vegada que vinc aquí. No, jo he vingut més vegades aquí. Sí, igual, venim cada any. Sí, és la primera vegada. Sí, és la primera vegada. Sí, és la primera vegada, perquè volia sortir de casa. Hem vingut perquè ens interessa la pel·lícula i perquè volíem sortir a donar una volta i sí. Ja està aquí. Per això mateix. Tot plegat, la pel·lícula, el fet d'estar aquí, a la fresca... No sé, em sembla una molt bona idea, la veritat, sí. M'agradaria venir més dies. Bueno, el meu pare ho va veure al Facebook i doncs va dir, doncs podem anar i així prenem una mica l'aire i veiem la pel·lícula. Sí, el mateix ens va recomanar al seu pare que vinguéssim. Fan cinema i vinc. Bueno, algunes pel·lícules que posen aquí ja les he vist jo, però si no, no les miro abans a casa, prefereixo veure-les aquí. No, però em sembla que és una bona pel·lícula. Si havia llegit algun comentari... Sí, crec que estarà bé. Sí, no sabem la pel·li. El llibre, segur que està bé. Jo no he sopat. Sí. No, jo he sopat a casa. Porto les crispetes. Sí. M'agrada quan vaig al cinema menjar crispetes. I mira. Hem sopat a casa abans de venir. Portem crispetes i ja està. Sí. El capità del Futbol Club Cardedeu, Gerard Beltran, abandona el club de casa seva i fitxa pel club esportiu Júpiter. Beltran va viure fa tot just un any l'ascens del Cardedeu a Primera Catalana, moment en què es podia preveure un bon futur per l'equip, però una temporada complicada ha fet que el Cardedeu passi al descens i torni a segona, i això ha provocat que Beltran consideri que és un moment de canvi. Després de 6 temporades al primer equip del Futbol Club Cardedeu, Gerard Beltran defensarà la propera temporada els colors del Club Esportiu Júpiter de Primera Catalana. Gerard Beltran, de tan sols 26 anys, afrontarà aquest repte amb il·lusió. Ha acabat un cicle, crec que des que vaig arribar aquí fa 6 anys al primer equip del Cardedeu, crec que he intentat fer el màxim possible i aprendre molt com a jugador i créixer moltíssim com a jugador. I crec que després de no haver assolit la permanència i després d'haver... personalment realitzat crec un bon any, doncs penso que s'ha acabat una etapa i crec que haig de començar una altra. Tothom que li faig aquesta valoració penso que al final és un cúmul d'errades. Al final parlar de sort o de mala sort en aquestes categories jo penso que no funciona. Hem de ser tots autocrítics i saber que si hem baixat de categoria és perquè no hem fet les coses bé o perquè els rivals ho han fet millor. Així que jo penso que aquest any el que hem fet és aprendre moltíssim. Jo penso que si una altra temporada el Cardedeu assoleix a l'ascens, jo penso que tindrà moltíssima experiència per no cometre potser les mateixes errades que s'han pogut cometre aquest any. Abans que el Júpiter anunciés el fitxatge, l'etern capità va voler acomiadar-se del que ha estat la seva segona casa.
Després de pensar-ho molt, crec que he de canviar per afrontar altres reptes, va escriure el cardedeuenc al seu compte de Facebook. Beltrán, amb grans qualitats futbolístiques, lluitarà al club per tornar a tercera divisió, la categoria que va perdre el Júpiter fa dues temporades. L'objectiu del club és intentar estar el màxim possible a dalt i intentar, lògicament, assolir la tercera divisió, perquè el Júpiter és un equip històric i sempre ha estat jugant a tercera divisió. Imagino que ells volen estar el més a dalt possible. I a nivell personal, intentar pues, tot el que jo he pogut anar aconseguint aquí a Cardedeu, que era la meva casa i era potser la meva zona de confort, i tot el que he pogut aprendre amb aquests sis anys, intentar fer-ho en un altre lloc. Beltrán ha estat jugador de grans equips com el Granollers o el Mataró, equips de divisió d'honor, tot i que finalment tornés al Cardedeu com a capità i jugués una posició clau dins del club. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació, us deixem amb el Va de Cine sobre les pel·lícules del cinema a la fresca i més endavant amb la reemissió del concert de juny de l'Escola Viu la Música. Nosaltres tornem dijous amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que passeu una bona setmana.